Hola a tots. Començarem aquest webinar en pocs moments. Mira que es vagi connectant les persones que han confirmat o que estaven inscrites. I mentrestant només dir-vos que, com ja sabeu de sempre, teniu en l'apartat de la finestra flotant que us ha sortit d'aquest webinar, hi ha un apartat preguntes que podreu fer servir a mesura que anem explicant coses, perquè responguem preguntes al final de la sessió. I, per altra banda, també recordar-vos que al final de la sessió rebreu un correu amb una enquesta de satisfacció, l'enllaç a la gravació i a alguna documentació que avui ensenyarem a mesura que anem parlant. Bé, anirem començant la sessió. Com veieu en la portada, compartirem aquesta estona amb vosaltres l'Helena Pla, que està aquí també a pantalla, ja la veieu, i a mi mateix. I com diu el títol de la sessió d'avui, hem intentat mostrar-vos de quina manera podeu crear la vostra biblioteca d'objectes BIM en el moment en què comenceu a donar els primers passos en l'ús d'aquesta tecnologia, metodologia, depèn de com ho enfoquem. La sessió d'avui està pensada per persones que teniu pocs coneixements del món BIM o que esteu iniciant-vos, i per això algunes de les coses que expliquem són relativament bàsiques i necessàries de conèixer quan es treballa amb aquesta tecnologia. Òbviament, si hi ha alguns de vosaltres que assistiu a la reunió i ja teniu uns coneixements més profuns de BIM, segurament hi haurà coses que les trobareu una mica sobreres, però, com us dic, hem pensat molt aquesta sessió per persones que es comencen a introduir en aquest món. Bé, el contingut d'aquesta sessió, que ja l'havíeu vist en el programa, són aquests 6 punts, bàsicament, que apareixen en pantalla. Són 6 punts que podrien ser les bases per començar a treballar amb biblioteques BIM, com us dèiem. Farem una sèrie de recomanacions per cada un d'aquests punts, però el més important de la sessió és que veieu de quina manera l'ITEC, amb els productes que ha fet en relació a les biblioteques BIM, com us podem ajudar a fer-vos fàcil l'entrada en el BIM. Aquest és el nostre objectiu i el per què estem treballant amb una biblioteca, i avui intentarem explicar-vos conceptes bàsics de gairebé qualsevol biblioteca, però aplicats sobre la nostra, i que d'aquesta manera veieu de quina forma us podeu introduir ràpidament a fer projectes, a modelar, que és com es parla en l'entorn BIM. Parlem poc de dibuixar i parlem més de modelar. Com podeu utilitzar totes aquestes eines perquè pugueu començar a desenvolupar projectes. El que tindrà valor és que pugueu recuperar la gravació d'aquesta sessió, que, com veureu, hi ha coses molt gràfiques, molt en directe sobre webs, sobre software, etc. I el que us facilitarem a través de l'enllaç que tindreu al final de la presentació és un petit resum dels consells o dels conceptes que formen part d'aquest contingut de la sessió. Per tant, el que formarà part d'aquest petit document no és tot el que veureu avui, sinó un petit resum, quasi a manera de mini handbook, de coses bàsiques que convé tenir presents quan es treballa amb biblioteques BIM. Bé, comencem ja el contingut de la presentació i el que farem és començar una mica al revés de com es fa l'arquitectura, allò que es diu
no podem començar la casa per la teulada. Nosaltres començarem la casa per la teulada i anirem una mica al final del recorregut de l'ús d'una biblioteca d'objectes per fer projectes d'arquitectura o d'enginyeria i anirem deconstruint tot això fins a arribar a l'essència del que suposa treballar en una biblioteca. I pensem que d'aquesta forma podreu comprendre millor el que estem fent. Us començo compartint aquesta primera imatge. Això és una imatge, ja es veu aquí, renderitzada, tractada a través de softwares que tenim a l'abast quan treballem amb BIM, on ens permet donar una certa dosi de realisme a allò que estem projectant. En aquest cas, els que sigueu arquitectes a la sessió, jo crec que anireu descobrint de què es tracta això. És un primer exemple que hem modelat aquí a l'ITEC a partir d'un edifici prou conegut, del qual esteu veient aquí una terrassa. Ens hem pres algunes llicències de modelat per fer-ho més senzill, però crec que és suficient com per entendre com s'ha fet servir una biblioteca per modelar aquest edifici. Segurament la terrassa que veieu abans, doncs, potser encara no us ajudava a identificar de quin edifici es tractava. Potser ara sí que comenceu ja a tenir alguna imatge al cap, en el subconscient, de quin edifici estem tractant aquí. Efectivament, això és la casa Citroën de Le Corbusier. La casa Citroën, bé, l'hem modelat, com veieu aquí, amb objectes que són de la biblioteca BIM de l'ITEC, una biblioteca que està basada en un estàndard d'informació, d'estructurar la informació, de creació d'aquests objectes que s'anomena ECOP, del qual alguns segurament n'heu sentit parlar i els que no n'hagi sentit parlar, doncs avui començareu a sentir alguna cosa sobre aquest tema. La idea clau és que un modelat, un projecte d'arquitectura, quan arriba al món BIM, doncs pot arribar a expressar-se en una forma de l'estil de la que esteu veient ara aquí. És a dir, el BIM no li fa mal a l'arquitectura. A vegades tenim l'impressió que hi ha determinades eines que poden banalitzar l'arquitectura. Bé, aquesta imatge que esteu veient ara pot ser tan banal com vulgueu, però al final nosaltres ens devem a uns clients que ens encarreguen projectes i els clients, com millor els hi puguem trametre com és allò que estem projectant, doncs més contents els tindrem. I aquest, no només perquè el BIM hagi de pensar en el client, que ja veureu que podem pensar en moltes més coses, però al final fem projectes perquè els clients ens els encarreguen i és bo també posar una mica el nostre client en el centre d'allò que estem fent. Aquesta imatge és una imatge gràfica, òbviament, que potser el seu valor és de comunicar aquest valor d'aquesta arquitectura que estem projectant, però com avançarem ara, veurem que més enllà d'aquesta imatge gràfica hi ha molts més valors que potser alguns clients nostres no valoraran, però d'altres sí. I si no són els clients, sí que ho valoraran tots els agents del sector de la construcció amb els que tindrem contacte en un moment o altre, perquè a banda de projectar tancats en el nostre despatx, haurem de parlar amb constructors, amb subcontractistes, amb empreses que ens vendran materials, etc. I són gent que estaran treballant al voltant d'aquest projecte desenvolupat en BIM. Aquesta imatge que veieu ara ja no és una imatge tractada amb una eina que ens intenta simular una realitat, sinó que és un render senzill d'aquest edifici, potser una visió una mica més tècnica, no tant entre cometes comercial com podria ser l'anterior, però que també és una eina tècnica que parteix d'un model fet en BIM i també modelat, com us deia, amb uns determinats objectes d'una biblioteca que hem utilitzat. Podem fer alguns detalls d'aquest modelat, veieu com els renders realment ens donen una certa qualitat depenent de
l'estona que hagin fet treballar l'ordinador, perquè al final aquí hi ha un problema de processat que pot durar o es pot fer més ràpid o més lent. Doncs ja veiem, per exemple, aquest detall d'aquest edifici que té una doble pell de vidre, com s'aprecia i com es veu l'aspecte que tindrà. Però també podem començar a fer renders i utilitzar els models BIM per fer anàlisis una mica més tècnics, d'espais, d'estructures, de compartimentacions interiors, etc. Tot això realment està fet a partir d'un model original, que és el que s'ha modelat en BIM i que en la següent imatge us mostraré. Aquesta imatge, de moment, perdoneu, no s'ha obert el... Bé, l'obriré d'una altra manera perquè veig que en el PowerPoint, per alguna raó, no se m'ha obert ara la imatge que us volia ensenyar, però la veureu ara en pantalla. Bé, crec que ara sí. Oi, Helena, em confirmes que estem veient el model, estem veient el model. Perfecte. Bé, doncs, tot allò que heu vist abans parteix, totes aquelles imatges, les primeres més treballades, els renders aquests que hem vist ara, tot parteix d'això. Tot parteix d'un model que té una visió més de treball. En aquest cas és un model que s'ha fet amb una eina de les estàndards de mercat per modelar i que un cop hem tingut l'edifici més o menys a l'estat en què el volíem, l'hem exportat i ara l'estem veient amb un visor de models BIM, un visor gratuït que tothom es pot descarregar, que és aquest programa que es diu BIM Vision, el teniu en pantalla. Nosaltres estem utilitzant ara mateix aquest programa en el qual hem vist aquest model. Fins ara ens podem passejar per aquest model, però la visió de BIM o el que ens permet la tecnologia BIM quan agafem aquest model és, a banda de donar totes aquestes voltes que estic fent ara i d'analitzar-lo, també ens permet fer alguns exercicis diferents, com podien ser aquest d'explotar l'edifici per nivells i començar a veure l'interior d'aquest edifici, poder analitzar quins materials, quins elements han sortit. Bé, tot això, que ara no és l'objecte de la sessió d'avui, és el que podem fer quan nosaltres tenim un model BIM ja avançat d'un edifici. Però si anem a la base de tot plegat, que és el que avui us volíem explicar en relació a les biblioteques, és que entengueu que aquest edifici que estem veient ara, al final, s'ha construït agregant els productes que el formen. És a dir, finestres, portes, columnes, parets, baranes. Tot això ho tenim aquí en aquest model. I què ens passa? Doncs que, per exemple, en aquest model, jo quan selecciono una finestra, aquesta que he seleccionat aquí ara i que la veieu en verd, aquesta finestra, el software BIM, ens permet veure que, a banda d'aquesta imatge gràfica, té una informació, que esteu veient aquí a mà dreta, té tota una informació vinculada amb característiques d'aquesta finestra, en aquest cas. És a dir, aquestes propietats que estàvem veient ara s'agrupen amb uns conjunts de propietats que estem veient aquí ara en negreta. Aquests conjunts de propietats, cadascun d'aquests conjunts, conté una tipologia d'informació diferent. Per exemple, dades generals o dades de mides o dades de propietats de les finestres, que després veurem amb una mica més de detall. Ara era simplement perquè veieu que sempre hi ha una relació entre una imatge i les propietats del producte que representa aquella imatge. De fet, aquesta agregació d'elements que composen aquest model és la manera de treballar amb BIM. Com us deia al principi de la sessió, dèiem, anem a començar la casa per la teulada, heu vist al final com acaba sent un model, com el podem explicar a un client,
hem vist unes visions més tècniques, ara estem anant a les tripes, però encara podem baixar més les tripes de tot això. Què és? Agafar i dir, doncs mira, aquest edifici que tinc aquí, doncs al final, òbviament, jo he necessitat uns pilars, veieu? Jo tinc uns pilars, jo puc anar deconstruint tot aquest edifici amb els elements que són necessaris per poder-lo modelar, com us deia, que és la paraula que utilitzem avui en dia. Però, clar, aquí tens els pilars, però també tinc unes parets, tinc una finestra, tinc aquí darrere una altra finestra, tinc aquí una porta, etc. Jo podria anar, com veieu, deconstruint l'edifici. En el fons, l'exercici de modelar aquest edifici amb BIM és la inversa del que estic fent ara. Jo tinc un conjunt d'elements, un conjunt d'objectes, de productes de construcció que vaig posant un al costat de l'altre per anar construint virtualment el meu projecte. Però aquests objectes que tinc aquí, com us he dit abans, sempre tenen una relació amb unes propietats que hi estan vinculades. En aquest cas, si selecciono una porta, aquí m'apareixen propietats d'aquesta porta. Si selecciono una finestra, m'apareixeran les propietats de la finestra. Si selecciono els pilars, les propietats dels pilars. D'acord? Per tant, on ens està conduint això? Ja es veu. És a dir, si jo vull fer el model d'aquest edifici, haig de tenir un conjunt d'objectes per poder-lo muntar. Haig de tenir aquestes peces. Moltes vegades en el món BIM es parla del Lego, no? Aquests serien les nostres peces d'aquest Lego, no? Per acabar-lo fent. I aquestes peces d'aquest Lego, com veieu, tenen una informació gràfica i una informació de dades vinculades a aquest producte. Si només ens quedéssim amb la part gràfica, estaríem parlant de vistes 3D que fa molts anys que som capaços de fer. Però al moment en què hi hem incorporat tota aquesta informació, hem convertit aquesta imatge 3D en un model d'informació. De fet, avui en dia parlem de contenidors d'informació. I un model BIM és un contenidor d'informació. Per tant, com a contenidor d'informació, tots els elements que formen part d'aquest contenidor tenen les seves dades pròpies. La finestra sap que és una finestra. La porta sap que és una porta. No són ratlles abstractes que simbolitzen una porta. No, una porta és una porta. I aquesta és la idea que us volíem transmetre en aquest inici de la sessió d'avui. Dit això, doncs passarem directament a veure algunes de les coses que us volíem comentar sobre aquestes recomanacions a l'hora de treballar amb biblioteques. Per fer això, anem a continuar amb aquest índex i anem a fer un repàs d'aquests 6 passos que comentàvem i que anirem complementant amb coses que l'Helena ens anirà mostrant perquè exemplificar tot això que estem volent dir aquí. La primera qüestió en aquests primers passos és que quan un comença a treballar en BIM, doncs convé que analitzi quines són les necessitats d'objectes que tenim. És a dir, ara que heu vist uns objectes que configuren un edifici, cadascú sap quin tipus de projectes fa, quina és la seva pràctica habitual, i segons els tipus de projectes que faci o la disciplina en la qual treballi. Hi ha gent que treballa amb instal·lacions, amb estructures, amb arquitectura o només fent façanes, per exemple. Bé, depenent de quin sigui el nostre àmbit de treball, necessitarem una col·lecció d'objectes o altra, Una segona qüestió que ens hem de plantejar és quines eines utilitzarem. Clar, produir aquest model que heu vist fa un moment necessita d'unes eines concretes. I, per tant, cada eina m'aporta una certa informació, com veurem d'aquí uns minuts. Què passa? Que un programa de modelat que et diem té una eina per fer, per exemple, una porta. I potser aquella porta no m'agrada. Doncs tinc la possibilitat de complementar aquesta biblioteca d'objectes amb objectes que han fet tercers, que no me'ls he fet jo, sinó que no venen del programa, sinó que hi ha, com diu aquí, entitats, fabricants, col·legues que han fet objectes
que nosaltres podem disposar, perquè ens els han cedit, ens els han regalat, ens han donat els drets, per la raó que sigui, i podem utilitzar aquests objectes pel nostre projecte. I després hi ha una quarta qüestió, un quart punt, que és, bueno, també ens els podem fer nosaltres, els objectes. No cal que esperem que un tercer ens els faci, sinó que ens els dissenyem al gust nostre. És una possibilitat que també tenim sobre la taula, no? Per tant, tenim diferents orígens. Aquí us deixem unes notes que convé tenir al cap. Cada plataforma de desenvolupament de models BIM doncs, té el seu propi format d'objectes. I en aquest sentit, els objectes són poc intercanviables. Quan dic plataformes de modelat, perquè pels que us esteu introduint, m'estic referint a software que amb nom són molt coneguts, com podrien ser Archicad, Allplan, Revit, Bentley, Akka, etc. Istram en el món de l'enginyeria civil. Bé, cadascun d'aquests softwares treballa amb uns objectes que són la tecnologia pròpia d'ells i són poc intercanviables. Objectes que funcionin amb dos programes de modelat no és l'habitual. Costa trobar aquest esquema. Hi ha algunes possibilitats, però més aviat són escasses. Per tant, la idea és aquesta de que treballem molt a mida de l'eina que estem utilitzant per projectar. I l'altra qüestió, que ja l'hem començat a veure, no perdre-la mai de vista, que és el que hem de considerar que un objecte és sempre la suma d'aquesta part gràfica i una altra part de dades associades. Aquesta és una idea interessant i que han d'estar ben organitzades, tècnicament rigoroses. I ara jo passaré el control de la pantalla a l'Helena perquè ens mostri amb una mica més de detall aquesta idea. Molt bé. Hola, bon dia. Doncs, a veure, aquí he agafat alguns exemples d'objectes que tenen l'estructura d'informació, a part de la qualitat gràfica simplificada en el to de l'escala que requereixin els models. És a dir, per exemple, es fa la tanca però no es fan les frontisses, fins l'escala que es decideixi l'equip de modelat. A part d'això, hi ha una dimensió d'informació que entenem que és la gràcia i és el valor del BIM. En què es diferenciaria, si no, els models de l'antic 3D Studio de l'actual BIM? Doncs que ara tenim dades que estan associades a cada un dels objectes. No només tenim la imatge, sinó tenim les dades. Abans també teníem dades a les bases de dades, alfanumèriques, però ho teníem tot per separat. I ara això és un pas més, està integrat. I aquest seria el valor. Llavors, tenim la classe de la finestra, tenim les prestacions, que jo vull especificar com a projectista, si el faig jo, o el fabricant, si és el cas de l'industrial que fa ell l'objecte, doncs ell vol demostrar a mode de catàleg una versió nova del que és el catàleg digital dels seus productes. Llavors, Ferran havia preparat alguns objectes d'exemple, una finestra que teniu descarregable, ja us explicarem després on la teniu, un exemple de mostra, amb algunes prestacions tècniques, les prestacions que demana el codi tècnic, més les que es necessitaran els propers 5 anys, temes energètics, temes de càlcul ambiental. I no sé, què més vols que ensenyi ara? La idea era aquesta, de centrar l'atenció per uns minuts en un objecte concret, com era aquesta finestra, que com bé dius, té el modelat que té, que podem fer més maca, més bonica, més lletja, més simple, més complexa, això ja depèn de diversos factors, i que tindrà sempre aquesta informació associada. I aquesta visió de l'objecte com a suma d'aquests dos mons és molt important que la tingueu en compte. Després veurem la importància que té tot això. I ara que tenim en pantalla
això, passo ja també a explicar coses del segon punt, que és un punt relacionat amb l'ordre del dia que teníeu, sobre les bones pràctiques en la creació i utilització d'objectes. Llavors, aquí hi ha coses que comencem a veure. Des d'un punt de vista gràfic, hem de modelar el que és imprescindible per l'ús que farem del model. És a dir, fixeu-vos, jo ara us poso un exemple molt simplista. Si utilitzés un model BIM per comprovar que compleixo amb la normativa urbanística, quin sentit tindria que modelés les finestres d'una manera molt exacta? Perquè l'únic que avui són volums, altures reguladores, etc., aquest tipus de coses, no? O distància dels forats de les finestres a la mitgera. No tindria sentit modelar amb molt de detall. Ara bé, si estic modelant per estudiar la construcció, l'eficiència energètica d'una sèrie de tancaments, etc., necessitaré més detall. Per tant, no sempre ens cal el mateix nivell de detall. Per tant, aquesta idea de modelar l'imprescindible, depenent de l'ús que es faci del model, és important tenir-la. Sí. A tall tècnic, aquí, per exemple, s'han especificat les 3 transmitàncies. La global, de tota la finestra, amb aquesta prorratejant la geometria, i després la de l'envidrament i la del marc, tal com es demana. També s'especifiquen els materials, és a dir, això no és un conjunt de prismes, sinó que diem que és un conjunt de prismes que saben el que són una finestra i que, a més, tenen una plastilina, que dic jo, la plastilina digital, que ens explica que això és fusta. No només ens ho explica pel color, que podria estar més o menys encertat, sinó que, a més, hi ha un material associat en aquest prisma que es diu fusta de roure. Després també hi ha una llinda de formigó pretensat, una acer de planxa de l'escopidor posterior. Ens estem mullant i especificant moltes coses. El que diem és que cada objecte en si mateix és un petit projecte. I després composem el projecte amb tota aquesta suma de coneixement. I clar, això obre una nova dimensió als projectes i a la manera de treballar. Llavors, podem treballar en petits projectes d'altres companys o d'altres proveïdors d'objectes o podem treballar amb els nostres propis objectes. I això era una mica el que és interessant de veure, perquè si només veiem el BIM com un 3D o un 3D una mica informat, no li estem traient tota la potencialitat de compromís i d'especificació tècnica que se li pot donar en el BIM. Això que heu vist aquí, evidentment, té una certa complexitat, hi ha molta informació, moltes dades, etc. Bé, justament per ajudar-vos amb aquesta direcció i amb aquesta feina i que no l'hàgiu de començar de zero, és pel qual us oferim la possibilitat d'utilitzar la biblioteca d'objectes que hem anat desenvolupant. Justament per això, perquè no comenceu de zero, la feina és molt feixuga, pot portar moltes hores i hi ha una bona base d'inici, que es pot perfeccionar, òbviament, però ja podem començar a fer coses amb una certa rapidesa si enteneu com funciona tot això. Per tant, la idea no és tant que us animeu a fer molts objectes, que això us portarà moltes hores, sinó veure fins a quin punt podeu aprofitar coses que estan fetes que ja us faciliten l'entrada en aquest món de treball en BIM. Llavors, aquesta part de dades que dèiem ara ens porta a una segona idea. Dèiem, modelar l'imprescindible, sí, però la segona cosa és no sobremodelar. És una mica una altra manera de veure-ho. Si sobremodelem, si fem més del que és necessari, què ens acabarà passant? Problemes, tots són problemes. Que els arxius que fem seran molt pesats. Si són molt pesats, costa molt de bellugar-los. És difícil traspassar arxius a companys. Necessitem màquines, hardware molt potent per poder treballar en BIM. Tot serà més lent. Estarem fent un treball extra que ningú ens pagarà. Per tant, el consell és no sobremodelem. Anem a modelar l'imprescindible. Sí, en aquest cas, aquest és, per exemple, un exemple d'un sistema de façana ventilada, un sistema de façana completa en el qual hi ha un acabat de façana ventilada. Després podreu veure la demo
el model en format natiu, aquest és en format IFC, que acaba sent un bloc un prisma, no? No hi ha capes. El que passa és que les capes sí que queden especificades aquí i per ordre, cada mica de peces de façana, cambra d'aire, aïllament tèrmic, morter, tal. I llavors és això. Fins a on hem modelat? Doncs, com és que no hem modelat la subestructura? Doncs perquè a l'eina de modelat no és el que és immediat, modelar la subestructura. Per fer-ho s'ha de fer una complicació i, per tant, anem amb el que ve de sèrie i perquè després també, si pensem en un edifici de mitjanes dimensions, si hem de començar a dissenyar el projectista que està per fer espais, per fer volums, per fer arquitectura, en el moment del bàsic ha de començar a posar i a pensar com anirà tota la subestructura, això no ocupa, no aplica. Es pot fer un detall, es pot fer el que convingui i si convé i és un industrial, llavors ja es posarà a dissenyar la subestructura. Però si no, no hem de complicar massa les coses en els projectistes, perquè el projectista ara col·loca el mur, però és que després col·locarà totes les distribucions, les escales, farà el replanteig dels sostres, pensarà els espais. Hem de no modelar en excés, això que comentava. L'altra cosa també és que el BIM parla llengües i en aquest cas, doncs, en el cas de l'ITEC, podem dir que som els únics que ens hem preocupat de fer projectes BIM en català. Per tant, si volem que els projectes es lliurin en la llengua que pertoca, la que sigui, doncs els models BIM han de parlar la llengua en què s'hagin de lliurar, pensant en un desenvolupament ple de la llengua a tots els projectes. Digues, Ferran. Sí, des del punt de vista gràfic també, i ja també començant a lligar amb les dades, doncs poseu atenció en què una cosa que el titular que trobareu en el document que us descarregareu diu els objectes són poc paramètrics. Llavors, per què diem que són poc paramètrics? És un tema molt interessant. Per exemple, aquesta façana que esteu veient aquí podria tenir un gruix d'aïllament, el que sigui, un aïllament tèrmic situat aquí dintre. I, evidentment, en les dades que l'Helena ens mostra aquí al costat, hi ha un lloc on hi ha un valor que és la transmitància tèrmica que té aquesta façana. Clar, aquest valor de transmitància tèrmica, quin és? Home, és el de la solució que hem representat, que té un determinat gruix d'aïllament i, per tant, té aquesta transmitància tèrmica. Què vull dir que els objectes són poc paramètrics? Vull dir que algú podria agafar aquest objecte de la biblioteca de l'ITEC, perquè ja li està bé i li ajuda a fer el projecte, però que digui, ostres, he calculat codi tècnic i necessito, en comptes de, no recordo aquí quin gruix d'aïllament tenim, però... 6 coses, 6. Aquí d'acord. Doncs imagineu-vos que fem els càlculs i necessitem 10, per dir alguna cosa. Bé, doncs, si necessito 10 centímetres d'aïllament, òbviament, jo he de canviar la informació gràfica i del model per aquests 10 centímetres. Perquè què passarà? Que la façana, si jo passo de 6 centímetres d'aïllament a 10, és probable que tota ella augmenti 4 centímetres de gruix. Tota ella. I jo podria estirar-la, perquè gràficament a vegades els objectes són com un xiclet, no? Jo els puc estirar, però al tanto que quan jo l'hagi estirat per fer un aïllament més gruixut, la dada, el valor transmitància tèrmica, no haurà canviat automàticament. És a dir, els objectes no són, per això deia, no són gaire paramètrics ni són tan intel·ligents com ens agradaria que ho fossin. A vegades es poden fer coses, no dic que no, però en general, són poc paramètrics. I, per tant, quan fem aquest canvi gràfic per passar de 6 centímetres d'aïllament a 10, haurem de fer un recàlcul nosaltres de la transmitància i escriure el valor de la transmitància en el lloc correcte. Penseu-hi en aquestes coses perquè a vegades estirem, allarguem, aprimem coses i no pensem en què les dades vinculades han de canviar també. Sí, qui diu la transmitància diu un valor d'aïllament acústic, diu totes les dades tècniques associades a una solució. Els canvis han de ser canvis responsables i, malauradament, hi ha alguns motors de càlcul en els programes de modelat, però no hi són tots. Ni tampoc hi ha coses que no són per càlcul lineal, que són simplement per obtenció d'assajos. Llavors, els temes de foc, els temes de
d'acústica. Els tèrmics són els més lineals, però també hi ha molts dubtes, perquè hi ha temes de càlcul per elements finits. Vull dir que al final el fet de poder posar dades tècniques també ens lliga a unes solucions concretes. I el que estem posant al final són peces acabades de solucions. Amb dret a canvi, sí, però un canvi responsable. I qui serà el responsable? Doncs el propi autor, que decideixi canviar. Això ho veurem ara en properes imatges. Per complementar el que estàvem dient ara d'aquestes dades, i amb aquest ja lligam que hem fet passant de les dades gràfiques, de l'informació gràfica a les dades, una qüestió també a tenir en consideració és que no totes les dades han d'estar en un model BIM. En aquest cas que ens mostra l'Helena d'aquesta paret, evidentment hi ha un grapat de dades aquí sobre. Hi ha un grapat de dades, però quines són les que hi ha? Home, les que hem considerat que és necessari que es mostrin aquí en primera línia. Però pensem que hi ha dades que no tenen per què estar en primera línia. D'acord? Algunes d'aquestes dades estaran en models específics o a documents enllaçats. Us poso un exemple que entendreu ràpidament. Quan fem un càlcul d'una estructura, evidentment hi ha un model d'estructura que pot ser també fet en BIM o no en BIM, i en aquell model d'estructura, evidentment, un pilar tindrà una càrrega axil, un moment flector, uns tallants, etc. Aquests valors d'aquests esforços no cal que estiguin en el model BIM, diguem-ne, principal, perquè ningú en farà res. I el que faran és carregar molt la informació d'aquest model. Per tant, és preferible que es mantinguin allà on està bé que estiguin, que és en el programa de càlcul, i si en algun moment fa falta anar-lo a consultar, ja el consultarem, que per això tindrem un model BIM només d'estructura. D'acord? Per tant, les coses poden estar a diferents llocs. No tot ha d'estar sempre en primera línia. I, per altra banda, hi ha documents que es poden enllaçar, no? Algú podria dir, no sé, un certificat com aquest, no? Una certificació europea, un marcatge CE, etc. Bueno, no cal que l'introduïm en un calçador per engreixar el nostre objecte. Podem vincular-lo amb un simple enllaç i amb 2 clics el anem a trobar, no? Per tant, hem de mesurar una mica això. Sí. Ara, per exemple, el que he fet és posar de costat 2 solucions de façana, una genèrica que no té marca, i això ho havíem comentat, no, Ferran, ara de contraposar... Això ho veurem després, ho veurem amb la següent imatge. Val. Doncs és això. Per acabar amb aquesta petita primera part de les dades, doneu-vos compte que amb aquesta informació que estem veient en aquesta zona de pantalla on surten les dades, hi ha una qüestió que potser passa desapercebuda perquè tot és molt petitet, però ja ho veureu, i és que les unitats de midament de les propietats amb un objecte BIM han d'estar molt ben referenciades. Fixeu-vos això que assenyala l'Helena ara, que hi tenim propietats de reducció acústica, de massa superficial, resistència tèrmica. Fixeu-vos que al final del nom hi ha la unitat amb què hem de llegir el valor que es consigna. Això és una cosa que és més transcendent del que a vegades ens pensem, perquè pels que us esteu introduint, o els que ja us heu introduït, quan anem a buscar objectes que estan per la xarxa, moltes vegades ens trobem amb objectes que tenen algunes propietats, primer, propietats que a vegades no ens serveixen per res, però a vegades trobem propietats que poden ser interessants i donar un valor. I a vegades no saps si aquell valor és sistema internacional, sistema mètric, sistema imperial, quin valor és aquell. I això pot introduir errors greus. Per tant, és molt important posar atenció a que la unitat en la que s'amida o es dona un valor estigui clarament identificada. És una recomanació que us podem fiar des d'aquest moment. Sí, perquè com que hi ha tantes magnituds físiques, els programes no les tenen totes. I quan no les tenen, les hem de definir nosaltres a la propietat. Llavors, el que és millor és, a falta de poder-la escriure després, perquè el programa potser no ho sap escriure, escrivim un nombre, però llavors vinculem la unitat a la propietat. Així hi ha una traça.
sobretot pel temes de longitud i temes de traspàs, no? Sí. Traspàs d'unitats. Si em passes el control de pantalla un moment, Helena. Sí, jo ara l'he passat. El tens? No sé si esteu veient la meva pantalla. A veure. Esteu veient la meva pantalla? No, ara no l'estem veient. És que no sé si m'has passat el paper de presentador, no me l'has passat. He deixat de compartir. No, presentador. Però... Val. Ara sí. Val. Bé, simplement aquí us queda el recull que trobareu després en el document que us podeu descarregar d'aquestes observacions o conceptes que us hem dit ara. Si passem al següent dels conceptes que volíem mostrar-vos, és el que té relació amb el tercer punt de l'ordre del dia, que deia, anem a parlar d'objectes genèrics i objectes de marca. Què és això d'objecte genèric i objecte de marca? Pels que us esteu introduint, quedeu-vos amb aquesta idea de que hi ha com aquestes dues menes o dos tipus d'objecte. Què són els objectes genèrics? Els objectes genèrics són anònims. Són objectes més abstractes, podríem dir, que no existeixen en el mercat. No existeixen perquè no tenen un nom comercial. I, evidentment, jo quan dic no vull dir marques comercials, però jo podria parlar d'una finestra d'alumini amb ruptura de pont tèrmic i doble vidre, etc. I això seria una descripció anònima d'un element genèric, tipològic, però arribarà un moment que aquella finestra es correspondrà amb una marca comercial, perquè amb una obra, evidentment, ens arriba tot d'alguna marca comercial. Algú ha fabricat aquell element. Per tant, a nivell de BIM, com que el que fem és construcció virtual, ens trobem amb aquesta idea de que tenim, per una banda, objectes genèrics, aquests anònims, i els de marca. Els genèrics, per què serveixen? Doncs serveixen per fases de projecte on no és necessari disposar de marques. Moltes vegades, quan comencem un projecte i estem a nivell d'un avantprojecte o un projecte bàsic, com dèiem fa ara un minut, en tinc prou amb saber que posaré una finestra amb ruptura de pont tèrmic vidre doble, per exemple. No em cal saber més. Per tant, en aquest moment d'informació del projecte, m'és suficient tenir un objecte genèric. D'acord? Llavors, aquest objecte genèric serà un objecte que, com diu aquesta imatge, i veieu aquí en negreta, fa una prescripció. És a dir, com a projectista, estic dient què demanaré d'aquella finestra que es posi allà. Demanaré una finestra amb una transmitància tèrmica X, la que sigui. D'acord? Tindrà una imatge més conceptual, amb unes dades. Per tant, són objectes prescriptius. El gràfic és conceptual, les dades són prescriptives i representen tipologies d'allò que demanarem. Clar, arribarà un moment del projecte en què passarem a l'objecte de marca, que són aquests d'industrials o de fabricants. També sentireu parlar d'aquests conceptes. En el món BIM són objectes industrials o objectes de fabricants de productes. Aquests són els que arribaran a l'obra, realment. Són necessaris per construcció. Com a mínim, en la fase de construcció, els haurem de tenir ja batejats. D'acord? I què és el que contenen? Si abans teníem prestacions, és a dir, el que anàvem a demanar en aquella finestra, ara el que tindrem són les prestacions declarades pel fabricant. És a dir, jo he demanat una finestra que tingués una transmitància 0,8 i el fabricant ja sap que m'ha de portar una que no pot ser major de 0,8. Com a mínim haurà de ser 0,8 o millor. Si s'ajusta al que jo demano, perfecte, perquè s'ajustarà en preu. Si me'n porta una de millor, també serà més cara, probablement, no? O una porta. Imagineu una porta RF. Jo demano una porta RF 90. Bé, doncs la RF 90 és el que jo demano. Després vindrà una marca comercial que em subministrarà aquella porta i el seu producte té un objecte també. Per tant, en aquest moment, l'objecte de marca té una imatge representativa que identifica aquell producte i unes dades particulars, les pròpies d'aquell producte. Llavors, com a observacions d'això, i ara l'Helena ens ensenyarà un comparatiu entre un objecte de marca i un objecte genèric, perquè veieu a quin punt estan les diferències. Jo us puc posar aquí unes notes que veieu en pantalla, que és que en un projecte, en un mateix projecte,
normalment passa que hi ha un moment en què es fa una transició d'un genèric a un objecte de marca. Per exemple, amb un projecte per a l'administració pública que no podem posar marques comercials fins que s'adjudica l'obra, probablement ens interessa mantenir els elements genèrics. O amb un projecte privat d'una empresa, una constructora que ja treballa amb unes marques comercials específiques concretes, potser des del minut zero podem treballar amb aquella marca. Per què no? També ho podem fer. Però en qualsevol cas, les dues visions poden ser complementàries. I com que hi ha aquesta possibilitat de transició de genèric a marca, és molt important que l'estructura de la informació, tot allò que heu vist abans en aquella zona de la dreta de la pantalla de l'objecte BIM, tota aquesta estructura d'informació sigui la mateixa en els dos casos, perquè això no generi distorsions després en tota la informació massiva que tindrà el projecte. Aquesta és una altra recomanació que us volíem fer. I passo el control de pantalla, Helena, perquè ens puguis ensenyar aquest comparatiu que dèiem d'objecte de marca i objecte genèric. Molt bé, doncs estàvem en aquell sistema de façana i aquest és el de l'esquerra, és el genèric, i el de marca, que a més és de posterior generació, a més de tenir els P7 genèrics, se li afegeix un P7 de producte, que li diem, que podem vincular aquest element als N productes que el composin, perquè un mur no està format per un sol producte, pot estar format per molts productes. En aquest cas, el protagonisme és d'un fabricant i, per tant, de moment només esmentem el fabricant del producte 1. Llavors, aquest producte té una traça de quin producte es tracta, doncs uns kits per la fixació de plaques. En aquest cas, això està en castellà perquè només s'ha fet en castellà aquest objecte pel fabricant. Això sí que és a demanda de cadascú. I llavors de quin sistema es tracta i coincideix que en aquest cas està vinculat a una web de producte que ell vol posicionar, la que ell ha girit. Per tant, nosaltres com a projectistes ja veiem a què es refereix i, a més, en aquest cas coincideix que té un enllaç a un document, una avaluació tècnica europea. O sigui que per a més INRI és un producte complet. I llavors, a més de posar-li el P7 de producte, té els genèrics que se li esperen als murs de façana i, a més, hi ha un P7 propi, que li diem d'usuari, que allotja tot allò que no es posa en l'estàndard, en aquest estàndard que hi ha de mur, però que ell vol que llueixin. En aquest cas, com que hi ha uns assajos de resistència a impacte i unes categories que, més enllà del Codi Tècnic Nacional, a Europa es requereixen, doncs volia que lluïssin i llavors li poden lluir en un P7. O imagineu-vos que vol posar un codi d'inventari o alguna propietat pròpia i específica dels seus sistemes. Doncs té un lloc per allotjar les seves propietats. Aquest P7 d'usuari també podria ser el d'un despatx d'arquitectura o d'una enginyeria que volen fer-se les seves propietats pròpies. Doncs ja està. I aquestes serien les diferències entre un objecte genèric i un de producte industrial. Sí, ho sabeu aquí. Sí, digues. Jo també podria haver agafat aquest genèric i transformar-lo en un P7 de producte. Doncs també, és a dir, o parteixo d'un que ja és de fàbrica industrial o enriqueixo un genèric i a més el transformo i llavors li poso la traça de la transformació amb la data i l'autoria. L'autoria, sí, mirem aquí. Ho veurem després, això. Ho veurem després. El que està clar, la diferència és que aquí la titularitat de l'autoria és la que sigui, però la titularitat és del fabricant i aquí la titularitat, en aquest cas, com que és un dels nostres genèrics, doncs és nostra. O sigui que al final queda un caixetí on queda tot enregistrat. Digues, Ferran. Sí, com que hi ha coses d'aquí que les aprofitarem per veure en les properes imatges, doncs si em passes ara el control, perquè es pugui compartir la meva pantalla.
A veure... Convertir en presentador. Molt bé. Molt bé. Val. Crec que ja l'esteu veient ara. Avancem una mica més i anem a aquest punt 4, que és el d'aquesta dubte o aquest debat que hi pot haver entre hem de crear objectes o hem d'adaptar objectes, no? En el fons podem fer les dues coses, com podeu imaginar. Podem crear o podem adaptar. Podem utilitzar objectes tal com estan, aquests que esteu veient ara, que ja estan, diguem-ne, absolutament precuinats, també es podrien adaptar, o si no ens agrada res de res, doncs crear-nos uns de nous. Tot això està obert. Ara, recomanació que us podem fer si esteu començant. Considereu això que aquí diu la imatge en negreta, la llei del mínim esforç. O sigui, treballar amb BIM representa un esforç, diguem-ne, notable. No direm que sigui una cosa de bufar i fer ampolles. Hi ha una corba d'aprenentatge, etc. Per tant, és bo pensar en intentar optimitzar el nostre temps i per això parlem de la llei del mínim esforç, fent una mica de caricatura. Per tant, què és el que hauríem de fer? Primer, obtenir objectes. Quan jo sé que necessito una col·lecció d'objectes per fer un projecte, els haig d'obtenir. Molt bé. Si no els puc obtenir d'enlloc, llavors me'ls hauré de crear. L'últim recurs. És a dir, l'últim recurs, diríem, de tot plegat és haver-nos de crear objectes nosaltres. En qualsevol cas, sempre hem de pensar en la qualitat dels objectes que utilitzarem. Encara que els trobem, penseu en termes de qualitat, el que hem estat dient fins ara, d'estructura d'informació, nomenclatura, unitats, tot això tingueu en compte. Llavors, havent entès això, diríem que de menys a més esforç, de menys a més, amb aquesta llei del mínim esforç, el procés podria ser, primer, el més senzill, utilitzar els objectes que aporten els programes de modelat. Ara, d'aquí un moment, l'Helena ens ensenyarà alguna cosa d'això, però utilitzar els que venen amb els programes de modelat. Aquests programes de modelat tenen objectes que a vegades serveixen i a vegades no serveixen, perquè tot aquest software, com ja sabeu, us podeu imaginar, perquè això passa sempre, estan fets per organismes, entitats, organitzacions americanes, europees, etc. I la tecnologia constructiva d'aquests països o els elements constructius no sempre són els que utilitzem nosaltres en el nostre entorn. I a vegades hi ha coses que dius, bueno, això està molt bé aquesta finestra, però aquí no les fem servir. Per tant, si les podem fer servir, vale, però si no, hem d'anar al següent pas. I el següent pas és anar a buscar biblioteques que estan a la xarxa. I a la xarxa ens trobem biblioteques d'elements genèrics, com els que us hem estat explicant. Una seria la de l'ITEC, o també podeu trobar biblioteques o el que en diem marketplace, que diu aquí, que són pàgines web on fabricants de productes hi posen els seus objectes perquè tothom els pugui anar a trobar allà. Tot té els seus, diguem-ne, pros i contres. A vegades aquests objectes que estan al marketplace estan estructurats de maneres diverses i no sempre trobem una homogeneïtat d'estructura d'informació com voldríem. A vegades sí, a vegades no, però hem d'observar-ho. El tercer pas seria anar a biblioteques pròpies dels fabricants de productes. És a dir, un fabricant de productes que fabrica, no sé, aquella finestra que heu vist abans, amb una marca comercial, a la seva web comencen a tenir ja els seus propis productes. En aquest cas, a diferència del marketplace, on podem anar i trobar coses de diferents orígens, aquí només trobaríem el que produeix aquell fabricant. Un altre punt, en aquesta llei del mínim esforç, però ja creixent, és compartir objectes de col·legues o amb col·legues, perquè els compartim la feina que fem tots plegats i ens passem objectes i podem compartir-los. Fantàstic. Sempre, sobretot, tingueu en compte en aquestes situacions el que dèiem abans. Pensar en la qualitat d'aquell objecte que utilitzem, quina estructura d'informació té. No ens en passem qualsevol cosa. A vegades, amb molt bona voluntat, ens poden passar objectes d'un company, etc., però potser no tenen una informació correcta, potser tenen algun problema de generació. Observeu abans de col·locar aquests objectes en el vostre projecte. I l'últim pas, evidentment, és que si no trobem allò que volem col·locar en un projecte enlloc, ens els haurem de crear.
I per crear els objectes tenim un procediment de creació d'objectes. Quins riscos tenim aquí? Que és el que posen les notes. Evidentment, el que he anat dient, és a dir, agafar coses d'un tercer, del que sigui, sempre pot tenir un risc perquè no hem controlat de quina manera ho han fet. La diversitat d'estructures d'informació, perquè uns objectes venen d'un fabricant, els altres venen d'un altre, els altres venen d'una associació de fabricants de productes, els altres venen de... Tot això al final, com que cadascú aplica els seus criteris, pot generar una mica de caos en aquesta base de dades que estem creant. I finalment pensar en que a vegades hi ha empreses multinacionals que tenen objectes definits amb les seves llengües, amb normatives d'altres països, amb altres maneres de fer, que poden no servir per gaire quan els incorporem a un model nostre. Llavors, m'agradaria que l'Helena us mostrés ara algunes pantalles de programes de software perquè tingueu aquesta visió d'on es troben aquests objectes propis de les plataformes i després veurem alguns marketplace i algunes coses d'aquestes que podeu trobar per la xarxa. Molt bé. Doncs a veure, a les programes de modelat, els que ja ho sabeu, no cal que us ho expliqui, però els que no, què hem fet als programes BIM? Els programes BIM serveixen per modelar en 3D directament a partir d'elements ja configurats. Llavors, aquest seria l'exemple d'Allplan, per exemple, el ventall de finestres de sèrie que ens venen a Allplan. També tenim un ventall de murs de sèrie que és el primer punt de partida. Altra cosa és que del que ve, a vegades són de caire anglosaxó o del nord d'Europa o centre Europa, o el que sigui, no s'avé a la nostra voluntat de projecte. Llavors, allà sí que ho hem de transformar o generar de nou. Aquest és el cas en aquest cas és Revit, doncs el que ve de sèrie Revit o el que ve de sèrie, aquest és la mateixa finestra exportada, en Allplan, i el que ve de sèrie, doncs, la col·lecció de finestres d'Archicad. Llavors, això és un punt de partida. Molta gent diu, no, jo ja en tinc prou amb el que em ve de sèrie. Fantàstic. Però que sapiguem que depèn del grau d'innovació o el grau d'originalitat del projecte, a dia d'avui, com que tot és tan creatiu i els processos de projecte i de disseny són molt creatius, moltes de les coses que venen de sèrie no ens en són prou. Llavors necessitem o aquell mur cortina creat específicament o aquella solució de façana més novedosa, temes Passive House, temes... Llavors no en tenim prou amb això. Però amb el que ve de sèrie ja es poden fer moltes coses. Què més, Ferran? Què més vols que... Sí, podríem ensenyar alguna d'aquestes plataformes marketplace que tenim por ahí. Webs de fabricants. A veure, nosaltres estem a fet àmbit nacional, què tenim? Tenim alguns marketplaces o plataformes d'objectes BIM, tal com aquesta, Aquesta està molt a l'àmbit hispanoamericà. Aquí en tenim una, a Bimètica. Després també teniu BIMobject, que treballa arreu de tot el món. Totes elles tenen una sèrie de filtres que permeten anar o per fabricants o per... s'apliquen els filtres i filtren les poquetes o moltes coses que tinguin, de cada fabricant. Nosaltres avui n'hem escollit 3, Bimètica, BIMobject, BIMenco. Algunes d'elles tenen objectes genèrics. Per exemple, el cas de BIMenco també permet que els propis usuaris, no diu qui, ni són fabricants ni són genèrics, si jo avui tinc un objecte i el vull compartir, doncs el puc punjar aquí, i tenen tantes coses com s'hagin penjat a la plataforma. També parlo llavors de plataformes pròpies de fabricants, és a dir, això és un marketplace, aquests 3 que he ensenyat, que són un conjunt de tots els fabricants i tots els usuaris que els han volgut penjar.
Per contra, tenim l'altra entrada de Marketplace, que és un fabricant singular, un fabricant, jo soc un industrial, i em penjo les meves solucions BIM, la meva biblioteca BIM, que la tinc aquí disponible. Aquest és el cas d'un fabricant o el propi fabricant aquest. Disculpeu que aquí hi ha un inici de sessió que cada vegada que entro s'ha d'actualitzar, però després aquest fabricant, els fabricants que fan objectes BIM es preocupen ells de penjar i tenir les seves biblioteques de totes les solucions. Aquesta és una altra realitat d'objectes BIM que tenim i totes dues són bones. Vols vendre el producte a la teva botiga o anar al mercat? Qui vol, bàsicament, estan a tots dos llocs. I després també tenim, Ferran, segueixo, el cas de les biblioteques d'associacions, que ja són suprafabricants, tot un conjunt de fabricants d'un àmbit determinat s'uneixen i fan una biblioteca en la qual poden penjar genèrics, 213 productes genèrics, però si mirem tots, tot el conjunt en tenen molts, en tenen 802. Per què? Doncs perquè en tenen tants com fabricants han volgut penjar-ho. Vull dir que hi ha moltes possibilitats en aquest món digital. I en aquest cas és tot de l'àmbit d'Hispalink, que darrere hi ha una altra plataforma, però... I més o menys això és tots els exemples que tenim de fabricants i de biblioteques on es poden descarregar les coses. L'última opció és fer-les pròpia, cada equip de projecte o una entitat que es faci una biblioteca d'objectes BIM pròpia. Una entitat pública que digués que vol fer-se la seva biblioteca perquè els projectistes treballin amb aquests objectes. Llavors, què més? Empalmo o... No, a veure, passem al següent punt, que seria el de la responsabilitat tècnica i legal que hi ha sobre la informació que tenim en els nostres objectes. Quan fem un projecte i hem utilitzat objectes, evidentment, com a projectistes adquirim una responsabilitat. Llavors, aquí hi ha un concepte que abans també ja l'hem esmentat en algun moment, que tu, Helena, l'havies tret, que era el tema de l'autor i el titular. Els objectes BIM tenen dos figures, que són l'autor i el titular. I això es distingeix en els objectes que ara està mostrant l'Helena per aquí en pantalla. Hi ha un dels conjunts de propietats, que és aquest que anomenem general, el P7 general, té clarament diferenciat l'autor i el titular. Per què això? Pels que no estigueu introduïts. L'autor, qui és l'autor? L'autor és el programador de l'objecte. Un informàtic, un tècnic, que ha programat un arxiu informàtic que és, en realitat, un objecte BIM. Ja us podeu imaginar que un objecte és igual a un arxiu que tenim en l'ordinador. Llavors, algú l'ha hagut de programar. Aquest és l'autor. I aquest autor pot ser una persona, pot ser una organització. Per exemple, a la biblioteca de l'ITEC, doncs els objectes genèrics que hem fet nosaltres sempre diu que l'autor és l'ITEC. Un objecte que hagi fet una altra entitat d'aquestes que heu vist abans, doncs apareixeria el seu nom d'empresa, o a vegades són tècnics o persones professionals, individuals, particulars, que fan objectes. Bé, doncs l'ha programat ell és l'autor de l'objecte. Després hi ha el titular, que no ho confonguem. El titular és el propietari de l'objecte. Per què el distingim? Perquè el propietari de l'objecte és el responsable de la veracitat de les dades que s'hi posen. I això és molt important. I aquí hi ha unes repercussions legals que no podem obviar. És a dir, quan un objecte és genèric, i dèiem, aquest objecte no existeix al mercat. Doncs hi ha unes dades que venen de normativa, d'allò que jo demanaré en el projecte. Però quan jo poso un objecte que és una marca comercial que identifica un producte que està al mercat, té unes propietats que qui les declara és el propi fabricant. I el fabricant declara aquelles dades sota la seva responsabilitat. Ell és el responsable d'aquella informació que està donant. És el titular, d'acord? Per tant, què pot passar? Doncs que algú, un fabricant, per exemple, encarregui a un autor que li faci un objecte.
L'autor serà responsable de fer un arxiu informàtic, però aquelles dades són del titular. A vegades pot passar que sigui el mateix, que autor i titular coincideixin. Pot passar, evidentment, en el cas de la biblioteca de l'ITEC. Evidentment, els ha fet l'ITEC i l'ITEC és autor i titular. Però també és cert que podeu trobar objectes que estan a la biblioteca de l'ITEC, com abans hem vist un que ens ha mostrat l'Helena, que era de l'empresa Lobelia, per exemple, que ha sortit en pantalla. Doncs, evidentment, el titular és l'empresa Lobelia, com ara ens ho està marcant en pantalla, i a sobre, justament, tenim l'autor, que és l'ITEC. Per tant, sempre hi pot haver aquest joc. Però, recomanació, assegureu-vos sempre que en un objecte, sobretot si està fet per un tercer, consta qui és l'autor i qui és el titular. I una tercera qüestió. Sí, digues. No, dic, i li posem data. Sí, això anava, no? La data d'emissió. Data i si té un estàndard, doncs... La data d'emissió és molt important per una raó que els tècnics entenem ràpidament. Un objecte fet amb data 2017 segurament pot ser que estigui incomplint coses normatives de l'última revisió de codi tècnic que va entrar en vigor fa uns mesos. Per tant, jo m'haig d'assegurar que la data és tal que, en principi, m'asseguri que estic complint amb normatives que poden afectar aquest producte. Per tant, no és sobrera tenir una data d'emissió amb un objecte. No, perquè té una vida pròpia. Exacte, no? Llavors, què passa amb això? Això té unes repercussions quan nosaltres agafem objectes i els modifiquem per adaptar-nos al nostre gust. El volem adaptar i transformar al nostre gust. Bé, doncs, si jo agafo un objecte d'un tercer i el modifico, gràficament o amb dades, el que hem de fer és canviar la identificació de l'autor i del titular. Perquè jo no pot ser que agafi una dada que ha fet l'empresa X i li canviï un valor perquè em convé aquell valor en projecte, quan aquell valor no és el que et dona l'empresa. Per tant, si jo toco alguna dada, haig de ser conscient que jo passo a ser el responsable d'aquell objecte en aquell moment. D'acord? I per tant, hi pot haver més de... La solució salomònica és afegir l'inici més el que ha complementat, no? I ja està. Anar fent, però que quedi traça de tot, perquè tenen vida pròpia més enllà dels projectes o abans dels projectes. Existeixen abans i després dels projectes, els objectes. Aquesta és una de les raons per les quals en la biblioteca d'objectes de l'ITEC sempre estan identificats perfectament aquests autors titulars, data d'emissió i a més hi ha un exercici que també com a recomanació voldríem que quedés aquí clar, que és que atenció amb aquell exercici que fem a vegades d'anar per webs i anar recopilant objectes i posar-los en el nostre disc dur o en el nostre cloud i anar fent allà un calaix d'objectes tremendo que potser acabem utilitzant d'aquí 2 anys o 3 en un projecte. Atenció, perquè aquesta pràctica no és gaire recomanable. Convé que sapiguem on trobar els objectes i que els descarreguem frescos. És a dir, si el vull utilitzar ara, me'l descarrego ara d'aquella pàgina web, perquè això em garanteix que tinc l'última versió, que està al dia amb normativa, etc. Per exemple, com veureu d'aquí uns minuts, la biblioteca de l'ITEC el que fa és això, justament, intentar facilitar que els usuaris es descarreguin en el moment que necessitin aquell objecte, perquè aquest objecte pot ser que hagi tingut una actualització normativa fa un mes i tenim una versió més actual i que compleix amb normativa, i en canvi et descarregues el mateix. O el vas descarregar fa un any i aquell objecte potser ja és obsolet i l'estàs col·locant en un projecte, no? O té dades d'un industrial d'un producte que ha canviat les propietats, simplement. O, pitjor encara, l'ha descatalogat i estic muntant el projecte en base a un producte que ja no està en el mercat. Per tant, recomanació, dades fresques. És un tema interessant. Sí, i dir que per això hi ha un enllaç directe a un lloc on estigui allotjat l'objecte, no? No fos cas que hi hagi alguna cosa que no coincidís. O si més no. Els objectes de plataformes estan enllaçats amb la seva versió web sempre. I ara, fent aquest exercici, us he volgut ensenyar això, que aquest objecte, més enllà del model,
està linkat en aquest, que és aquest, és el mateix, amb les mateixes propietats i amb la descàrrega vigent, la que sigui. Molt bé. Doncs... I passaríem directament al punt 6, que és l'últim d'aquestes recomanacions, i després ja us mostrarem com utilitzar la biblioteca de l'ITEC, si us ha semblat interessant. En aquest últim punt us voldríem parlar que tenim una sèrie d'instruments que us poden ajudar a la creació d'una biblioteca BIM. Creació o modificació d'altres objectes per tenir la vostra biblioteca BIM. Hauríem de començar dient que normalment quan esteu en un projecte, tot això que hem parlat, sempre es dona una situació, diguem-ne, híbrida. Híbrida en el sentit que tenim una barreja de situacions. Treballem amb objectes que hem obtingut de tercers, bé sigui de la pròpia plataforma de modelat, o bé perquè ens els ha facilitat un fabricant, o bé perquè hem baixat un gruix d'objectes de la web de l'ITEC i tenim aquesta situació híbrida. Bé, hem d'intentar tant com puguem que l'estructura de la informació sigui el més homogènia possible. Llavors, en el cas de crear-nos objectes o de fer adaptacions, nosaltres vam llançar ja fa 3 anys un estàndard, que és el que esteu veient ara en pantalla, que està a la pàgina web ecobject.com. Això ho veureu en el document que us facilitarem després de la sessió. Teniu el punt d'entrada. I en aquesta pàgina web hi ha un estàndard que avui no és objecte d'aquesta sessió. No us explicarem l'estàndard perquè això, a més tenim vídeos que podeu veure en la pròpia web de l'estàndard. Hi ha un menú a dalt que posa vídeos. Allà podeu veure webinars específics de presentació d'aquest estàndard i, per tant, com deia, no hi entrarem. Però sí que us volia dir que una de les coses que trobareu en aquesta web és a la pestanya Eines. La web està en català i en castellà. Ara, per defecte, s'obre en castellà, però la tenim també en català. I en l'apartat Eines trobareu una sèrie de coses que poden tenir utilitat si voleu aprofundir en la creació d'objectes BIM amb el vostre programa. Avui en dia tenim eines per Archicad, per Revit, en el futur en tindrem per altres plataformes i si vols fer una descripció ràpida de les eines bàsiques que tenim aquí, Helena. Sí, doncs com que les propietats estan definides en un PDF de l'estàndard o a web, per passar-les i entrar-les a la bena a dins de les plataformes hi ha uns formats específics seus. Llavors, en el cas d'Archicad hi ha un XML per definir els grups de propietats i també hi ha un XML per classificar i exportar adequadament els models amb les propietats ECOB. Per tant, ells necessiten 2 arxius. En el cas de Revit, tenim una guia de Revit sobre document per orientar sobre com crear i adaptar les famílies a dins de Revit i com treballar amb aquests 3 arxius. A dins de la guia s'explica com treballar amb aquests arxius que tenim aquí descarregables també per anar a la bena de Revit, entrar a ECOB dins Revit. Hi ha un arxiu de paràmetres compartits, un d'exportació a IFC més senzilla i el projecte i la plantilla per treballar amb Revit de SACE amb l'estàndard ECOB. I després també en un últim paquet tenim un esforç d'un treball que s'ha fet conjuntament amb Green Building Council que va ser una identificació de les propietats de l'anàlisi ambiental de projectes, per exemple, que es requereixen avui dia per fer anàlisi ambiental de projectes. Coses més enllà del codi tècnic, però que ja a dia d'avui s'estan requerint, com l'índex de reflectància solar, temes d'emissions de formaldehid que no estaven específicament indicats en els DBs i que s'han implementat en alguns objectes, els d'última generació s'estan implementant i llavors els projectistes podran treballar això que comentava, l'índex de reflectància solar o l'emissió de formaldehid, el contingut de COPs o els temes tècnics no perquè ja estaven inherents al codi tècnic. Però la dimensió ambiental dels productes ha quedat aquí recollida en aquestes propietats d'anàlisi ambiental.
Aquest seria el tema de les eines. Helena, jo passaria ara ja a mostrar la biblioteca nostra sencera i veure què hi ha, què no hi ha i com utilitzar-la, i perquè ens quedin uns petits minuts per respondre algunes preguntes que han anat entrant. Recordo que si algú té algunes preguntes que hagin sorgit, la pot introduir en l'apartat de preguntes i ara d'aquí 5 minuts intentarem respondre algunes, les que puguem. Molt bé. Doncs a veure, aquí ara el que us presentem és la biblioteca de l'ITEC. No us l'hem posat amb els altres marketplaces perquè allò anem als últims. I llavors el que us volíem explicar, la dimensió actual d'aquesta biblioteca és tot un conjunt d'objectes que estan separats entre el que són objectes de fabricants i objectes genèrics, i avui és el que tenim. En els genèrics tenim una bona col·lecció d'objectes per fer un projecte d'habitatge, a l'ús. Hi ha una bona col·lecció amb les dimensions d'arquitectura, estructura per suposat, perquè va associat a l'arquitectura, i després també de sistemes d'instal·lacions. Tenim un sistema de filtres que podríem mirar, doncs mira, ara m'interessa mirar què tenim de protecció contra incendis. Doncs tenim un conjunt d'objectes per poder fer projectes de protecció contra incendis, llocs de control, grups de pressió. Estem treballant amb associacions en l'estàndard ECOP per millorar i tenir tot el ventall d'objectes de protecció contra incendis actualitzat. I després també, per exemple, els temes de clima que ens ha interessat molt, i energies renovables o sistemes més eficients. Doncs això, tenim temes de solar, estem desenvolupant temes d'aerotèrmia i per fer unes instal·lacions de clima i de lampisteria també. Si miréssim ara, netejo filtre, així veieu com es fa, es pot reiniciar del tot, netejo filtre, i ara anem a mirar temes de lampisteria. Doncs temes de lampisteria, des del grup de pressió, bombes, escalfador, boneres, el que requereix lampisteria i sanejament. Llavors també, si miréssim ara, hem obert la línia de ponts, és a dir, d'obra civil, obra pública, obra civil, i per exemple tenim tot un paquetet d'objectes dirigits a l'obra civil de ponts, per fer viaductes. I què més? Algun altre? Per exemple, també es pot buscar, per exemple, de dir, per materials. Jo vull saber quins objectes de fusta tinc per fer construcció en fusta. Doncs aquí tenim. O sigui que hi ha una doble cerca o per sistema o per naturalesa de l'element o per material directe. Fusta, acer, nevera, per exemple, busco, tinc alguna nevera per fer equipament? No, doncs no l'he trobada. Doncs miraré el filtre, si és que hi ha alguna cosa que no va. Llavors, també tenim la dimensió, allò eren els genèrics, i després també tenim els de fabricants. I dins dels fabricants sí que és cert que n'hi ha que tenen l'estàndard ECOP i n'hi ha que no. N'hem desenvolupat alguns, bastants, amb estàndard ECOP, però no són tots, perquè a més ja ve de fa 4 o 5 anys que estem treballant amb BIM a l'ITEC i fa temps que estem penjant objectes previs a l'estàndard. Per tant, no us estranyi que hi hagi aquesta possibilitat de tenir amb o sense estàndard ECOP. Però en qualsevol cas, els que tenen estàndard ECOP, doncs li podeu mirar la traçabilitat a l'objecte, saber de quina data és i quin fabricant és i les seves prestacions tècniques. Sí, amb això que has fet ara, Helena, queda clar que quan es clica sobre un d'aquella graella que hem vist de tots els objectes, quan es clica sobre un és quan podem descarregar-lo, realment. És a dir, en la graella que tenim, al fer el clic apareix aquesta petita fitxeta on ens diu que aquest objecte el puc descarregar per utilitzar-lo, per exemple, amb Revit i amb el programa IcoSim de Bentley, o bé el puc baixar en format IFC, encara que només sigui a nivell de visualització i de consulta.
hi ha objectes que estan també amb arxicat. Llavors, cadascú es descarrega això en el seu ordinador i el pot utilitzar en el seu projecte. D'acord? Aquesta és la idea. I aquella estructura d'informació que dèiem quan hem vist els IFCs, hem vist els models, que allò que ha anat ensenyant l'Helena, que sempre es veia la imatge per una banda i les fitxes de dades a la dreta, recordeu? Això, abans de descarregar-nos un objecte i saber què té, no cal descarregar-lo perquè simplement clicant a sobre l'objecte ens mostra les propietats, que això és el que estava mostrant l'Helena fa un moment. Quan et clica en un d'ells, Helena, tenim a sota uns desplegables, per qualsevol objecte que seleccionem, ens mostra les propietats que tindrem. També destaquen, hem fet uns sistemes de sostres que no són en si mateixos objectes, sinó que són conjunts d'objectes, perquè, evidentment, aquest sistema de sostre està format per biguetes, per entrebigats i per unes capes de paviment superior o sostre superior. Llavors, té molta... Està tot molt dirigit a l'aproximació local de construcció nacional. Hem anat a mirar sistemes de sostres d'aquí. I en aquest cas, el tema de la rehabilitació, per exemple, que és difícil trobar biblioteques on hi hagi un objecte que representi un sostre unidireccional amb biguetes d'ala estreta i revoltó ceràmic in situ. És a dir, la construcció, per exemple, de l'Eixample que tenim aquí a Barcelona i en tants altres municipis de Catalunya, evidentment aquest objecte es permet reconèixer molta construcció feta amb aquesta tipologia i amb altres que apareixen per aquí. Per tant, la biblioteca està en permanent creixement. Evidentment no hi és tot, hi ha moltes coses que, si més no, tenen el valor d'obrir camí i que si a vosaltres us fa falta, qualsevol cosa de les que hi ha per aquí, una barana, doncs ja teniu una barana creada. Que la barana li voleu modificar una mica el disseny, no hi ha problema, vegeu-vos-la, modifiqueu el disseny, però l'estructura d'informació ja la teniu. És el punt de partida. Exacte, és un punt de partida que pensem que és de molta utilitat. I tot i que anem posant més variants de més coses, una variant, en el fons, serà repetir, fer petites modificacions al que agafem de referència, però en podem crear molts. Jo puc tenir aquí ara una porta, però puc tenir 150 portes. Tampoc té molta utilitat que ara l'ITEC faci 150 portes si a partir d'una porta de 80 jo em puc crear la porta de 90, la de 100, amb unes petites esmenes en aquesta mostra que us podeu descarregar. Important. No m'ha agafat les portes. No, doncs el tema és aquest, que anem fent per complementar el que no trobem a les plataformes, perquè amb una cortina com aquest no el trobem, un de senzill potser no és com el que volem, anem fent. El que sí que és cert, a la biblioteca d'objectes genèrics està disponible pels clients de BDEC, és a dir, pels usuaris de BDEC. I llavors, per als genèrics i per tots els altres, en obert, hi ha 4 objectes de mostra. Hi ha 2 que, per exemple, es van fer amb equip i subvenció o ajut, no sé com dir-li, subvencionat amb l'Ajuntament de Barcelona del panot clàssic amb les capes previstes i el que toqués. Es va fer tot un conjunt d'objectes en equip amb l'Ajuntament de Barcelona. I tota la resta, qualsevol usuari de BDEC, els teniu disponibles. Llavors, els equips de projecte que treballeu amb BDEC, habitualment, estaria bé que els tingueu com a referents perquè podeu fer un bon punt de partida de les vostres biblioteques o inclús treballar-hi directament. Helena, si et sembla, per acabar més o menys puntuals, respondrem un parell de preguntes que tenim aquí que ens han fet, que més o menys les hem dit, però ho reforçarem ara per acabar per si no ha quedat prou clar. Una és en relació a quina seria la informació mínima o màxima recomanable o necessària, entenc que en els objectes. Això és una cosa que nosaltres hem intentat solucionar justament a través de l'estàndard ECOP, que ara no dona temps, òbviament, a explicar-ho, però l'estàndard té un mecanisme que està explicat en un dels vídeos que trobareu aquí, un vídeo que es diu
6 passos per a la creació d'objectes BIM, on s'estableix quines són les propietats que recomanem que tinguin els objectes. A vegades hi ha propietats que, quan projectem, no sabem quin valor tindran, però sí que faran falta en algun moment i, per tant, ja tenim previst un calaixet on posarem aquella informació. Per tant, té aquesta virtut, que allà ja teniu preseleccionat quina informació hi ha d'haver. Vols complementar alguna cosa, Helena, en relació a això? No, que s'està parlant, hi ha ponències, hi ha voluntats, nosaltres tenim clar el que cal el necessari per especificar un projecte, però després hi ha, això és des del punt de vista dels projectistes, però després hi ha el punt de vista del constructor, que llavors seria el necessari per planejar o per planificar, o el mantenidor, el necessari per mantenir. Llavors, s'ha d'anar definint, però aquí hi ha uns punts de partida i l'entitat que encarrega el projecte és la que ha d'especificar aquest nivell d'informació que li interessi. Sí, i l'altra pregunta que hi havia és en relació a aquesta finestra que acabem d'ensenyar ara. Ens pregunten si és adaptable amb mesures i si també es recalcula transmitàncies. Això ja ho hem explicat, és a dir, els objectes es poden estirar com un xiclet, diríem, quan estàs en la plataforma de modelat, òbviament, aquestes coses es poden fer, però en aquest cas concret, per exemple, no ens recalcularia la transmitància, perquè els objectes, com dèiem en algun moment de la presentació, són molt poc paramètrics. I les eines de modelat no és un tema de l'objecte, és que les eines de modelat no tenen motors de càlcul, en principi, que permetin canviar una finestra que ens recalculi el factor d'ombra, la transmitància, etc. Per tant, aquí sempre ens queda una feina una mica manual. Per acabar, potser podríem ensenyar unes quantes imatges refrescants que tenim per acabar la sessió, i si em passes el control, Helena, les passo i així ja ens anem acomiadant de la gent. Molt bé. Mostro la pantalla. Suposo que... A veure... Estem veient el final de la presentació. Esteu veient el final de la presentació, que no és el final encara, perquè us vull compartir això, que crec que ara sí que ja ho veieu. Sí? Sí. Val. Com hem començat amb Le Corbusier i acabarem també amb Le Corbusier, que els que ens seguiu doncs ja sabeu que l'utilitzem molt sovint per aquestes presentacions de BIM. Això és un altre model, la Casa Dominó, casa que va quedar amb l'estructura i no es va arribar a construir mai, tret d'alguna petita experiència amb alguna Bienal de Venècia, però que hem modelat amb objectes BIM que tenen tota aquesta informació vinculada que hem estat veient ara i que poden tenir aquesta visió quan ens hem de comunicar amb un client i que veieu que podem arribar a aquest nivell de detall amb objectes fets amb aquesta biblioteca de l'ITEC. Una altra visió, diferents punts de vista elaborats amb un programa de processat d'aquests models BIM que s'anomena Twinmotion i que no ens fa res dir-lo perquè és un programa senzill d'utilització i gratuït i, per tant, tothom pot fer aquests exercicis. O aquesta imatge, diguem-ne, més atractiva nocturna del mateix edifici. I les últimes ja van dirigides a un petit projectet dels orígens de la carrera de Le Corbusier, la casa de la Villelac, que va fer per la seva mare, on hi ha aquesta finestra amb un dels murs de tancament de la casa, que deu ser un dels forats en un mur més fotografiats de la història. I aquí hem volgut fer una mica de broma amb això i acabar amb aquesta imatge refrescant en la que hem convertit la Villelac en una espècie de vaixell en el llac i que us pot animar a començar a navegar per aquest món dels objectes BIM i dels models BIM que a través de la biblioteca de l'ITEC pensem que és una petita empenta, una facilitat que teniu per començar a treballar-hi. I ho deixaríem aquí, no, Helena? Si no vols afegir alguna cosa més. No, que molts ànims i endavant.
Qualsevol cosa ens ho poden consultar. Sí, estem a la vostra disposició. Tindreu també els nostres correus en la presentació i ho deixaríem aquí. Gràcies per la vostra atenció i fins aviat. Bon dia. Bon dia.